21 de març de 2020. Avui és el Dia Mundial de la Poesia i a més dels poemes que podeu escoltar i veure al meu canal de YouTube, Joan Vicuedo, us ofereix aquest poema molt senzill, molt tendre i que fent com una figureta rosa li dedique a qui el va escriure, el meu actual mestre, el director de la Coral Giner de la Societat Coral El Micalet, que el dedica als mestres en general, eixes persones a les que tant hem d'agrair. Per poder ser professor o professora has de ser aventurera, bon poeta enamorada i donar molt de voler. Posar-te el nas de pallasso o pallassa i si pots tapar-te un ull, poder contar històries ixes que diuen el buic. Has de tindre moltes ganes de poder-te disfressar, coneixes ben bé als poetes perquè et pinten el mar. I no has d'esperar conseqüències per a tot allò que has dit, perquè els mestres, mestra, si és bon mestre, mestra, no deu mai treure el pit. Ser humil i il·lusionar-te i tot el que dius i fas i donar molt bon exemple, si cal, un fort abraç. Autor Miquel Juan García. A les meues companyes i companys. Si teniu les meves dades per si voleu contactar amb mi. Ha recitat Joan Vicuedo, que és també el tio Vicent com a contacontes. Gràcies i adeu.